Gràcies, senyora diputada. Ara per el grup parlamentari Compromís, el senyor García. Gràcies, senyora presidenta. Senyora consellera, bon dia. La veritat és que si algú li pregunta si està content amb el pressupost que té, quan li fiquen damunt de la taula, ningú mai està content amb el pressupost, perquè tots volem més, i sobretot si el senyor Montoro mos fera el finançament que mos toca, doncs possiblement encara estaríem molt més contents. Avui mos dono uns comptes que plasmen clarament i amb nitidesa el canvi que el govern del Botànic està imprimint en este nou govern. Des de Compromís veiem que la justícia ja no és la germana pobra, sinó que a més s'incrementa en guany el seu pressupost, encara que se manté el percentatge en números globals, però en números relatius creix i creix bastant. Enguany se continua amb el compromís que la consellera va anunciar en la seva primera compareixença parlamentària així a les Corts, i hem duplicat en dos anys el que és l'augment que s'ha destinat a justícia. Si fem referència des de l'últim període el Partit Popular a ara, el pressupost que se presenta, n'hi ha 33 milions més d'euros destinats a justícia. I vaig anar per parts, parlant primer que tot d'administració pública. Des de Compromís apostem i hem apostat sempre per una administració pública de qualitat amb recursos materials i personals que abasten les necessitats del dia a dia. Des de la conselleria, i el primer pas que s'ha fet, i jo crec que és un pas molt important, és que s'ha recuperat el diàleg social amb els sindicats, amb els treballadors i a tot el que és l'administració pública valenciana. S'ha recuperat un apartat molt important, que és el de l'ocupació pública com a motor de creixement i sobretot d'estabilitat en el que és el sector públic, disminuint així la provisionalitat i l'interinatge. Mira, enguany, una de les coses molt importants que s'ha fet és convocar ofertes d'ocupació, que així pareixia una cosa molt estranya des de l'administració valenciana. S'han fet tres convocatòries, en educació 1.172 places, en funció pública 863 i en sanitat 3.608, 5.643. Un verdader motor econòmic que s'ha estat treballant durant tot un any i que això en el pròxim període pressupostari tindrà que anar plasmant-se a poc a poc. Se vol donar solució i en això s'ha estat treballant i se va continuar treballant en aquest pressupost els 5.000 interins que tenim en l'administració. Temes que, la veritat, que preocupen molt i sobretot als empleats públics. La Mesa General de Negociació ha signat un pacte de legislatura amb tots els sindicats sobre les condicions laborals dels empleats públics sense precedents. Un pacte que s'ha d'anar desenvolupant al llarg d'aquesta legislatura i que avui per avui ja veiem en aquest pressupost una plasmació econòmica per a poder completar-lo. El govern de canvi ha iniciat un procés de recuperació del sector públic que no té pas enrere. Abans, ho deia la vicepresidenta en l'anterior compareixència, que està marcat el full de ruta i el tenim clar. I se va ser el de potenciar el sector públic. Per això, l'aposta decidida per continuar ampliant les plantilles i dotar de l'estructura del personal suficient. Com ha dit la nostra vicepresidenta també, en l'administració fan falta mans en la funció pública. Moltes mans, si volen que funcioni bé. Una administració que estava morint-se i debilitant-se per falta de recursos humans i que s'espera regressar en aquesta legislatura. En funció pública creix un 2,1%, amb uns clars objectius. Primer, fer realitat els compromisos adquirits per les agències socials en el pacte que s'ha signat. Posar en marxa un nou procés de selecció que ja estan convocats de les ofertes. Racionalitzar i estabilitzar la situació administrativa de gran part del personal de la Generalitat. I sobretot ficar en marxa aquesta carrera professional, com ha dit la consellera, que s'ha pressupostat al 100%. Volem més convocatòries, volem que se convoquen més llocs de treball, però per això necessitem que s'elimini la famosa taxa de reposició, una taxa de reposició que any a any el govern de l'Estat ens ve imposant i que no podem tirar endavant per a millorar la nostra administració. En quant a reformes democràtiques i llibertats públiques, jo crec que és la que més creix. I la veritat és que si alguna matèria necessitava d'un impuls en aquesta etapa és la de la regeneració democràtica. El País Valencià ha acumulat en les darreres legislatures una forta hipoteca reputacional i això ho sabem així i fora d'ací. El govern del Botànic i la consellera de Justícia ho tenen clar. Han d'aprofundir en l'establiment de reformes democràtiques i garantir que les llibertats públiques puguen ser exercides sense entrebancs i sense llotges reputacionals com les que hem tingut. Se continua en el foro de debat per la millora de la justícia, se va implantar el foro de debat sobre drets, llibertats i reformes democràtiques. Estes són eines necessàries per iniciar aquest camí de la regeneració institucional, regeneració política i poder recuperar la credibilitat de la ciutadania en l'actual sistema democràtic. Una tasca que el govern del Botànic ja està realitzant en totes les seues àrees. També una gran sensibilitat i donant compliment a reivindicacions històriques a diversos col·lectius que han treballat de valent per la recuperació de la memòria històrica al nostre país. La consellera ha continuat impulsant aquest pressupost i aquestes iniciatives, perquè el que sí que era, penso jo, que una barbaritat era no fer-ho i no haver estat tant de temps sense haver tirat endavant
els treballs o els estudis al voltant de les víctimes de la Guerra Civil i del franquisme, i sobretot una eina molt important que va ser la futura llei de memòria democràtica i per la convivència al nostre país, que vindrà acompanyada, i en aquest pressupost està reflectit, amb la creació de l'Institut Valencià de la Memòria. I parlarem de justícia. Este és en el que és la conselleria l'apartat que més volum i més percentatge de pressupost consumís. Una i més, la partida augmenta considerablement, 10 milions en el que és referència a justícia exclusivament, de 258 milions del 2016 hem passat a 275 milions del 2017, un 6,5% que abans també feia ment la consellera. Esta xifra demostra que hi ha una aposta decidida per millorar la justícia valenciana, amb actuacions concretes, resolent situacions concretes, sense fer aquests plans faraònics, justiceus, i presentant maquetes i projectes que després no se complia ningú. Hem tingut un any de transició. L'acord de Botànic ha superat i amb nota un primer any d'auditories, revisions, clarificació de situacions heretades, recuperació de drets i revisió de certes retallades, elaborant paral·lelament una planificació acurada per portar endavant el nou projecte de govern de canvi i de lo que és la justícia valenciana. No està fàcil, no va ser fàcil ni ara ni endavant. S'ha fet comptant amb totes i tots els professionals de l'administració. Per això en justícia, en el capítol 1 de personal, i s'ha vist incrementat en 9 milions d'euros, 9 milions que van a plans de reforços dels òrgans judicials que estaven ahir sense fer-se, modernització de jutjats, tribunals i fiscalies, impulsar també el que és la justícia de proximitat amb el que són els jutjats de pau, en el que s'han ficat en marxa 5 nous jutjats i s'ha dotat de personal amb gestors processals i auxiliars també de judicials, s'han ficat en marxa la nova oficina judicial, s'ha ficat en marxa la nova oficina fiscal, la nova xarxa d'atenció a víctimes del delicte que està el decret en marxa i que tirarà endavant, i sobretot la previsió de creació de nous jutjats que estem però que no arriben mai. I això, des de que la consellera, antes era membre del Consell General del Poder Judicial, se varen reclamar i aquests 15 nous jutjats, el decret està ahí paralitzat per l'anterior govern i el ministre, en aquest cas, no dona llum verda per a que se creen i se tiren endavant i se baixi la càrrega, en aquest cas, de treball per part dels jutges. En el tema del capítol 2, ho he dit abans, s'està intentant adaptar el que és la despesa real en el que és la despesa pressupostària. És un dèficit que venim acumulant de molts anys i que hem d'anar ajustant al llarg d'esta legislatura. Creix un 11,1%, és important, i sense dubte és el millor pla que n'hi ha per a aquests proveïdors i la gent que treballa en l'administració pugui cobrar i que no se queden aquestes factures en escalaixos que ningú desitgem. S'ha millorat la justícia gratuïta. Respecte a 2015, l'increment és de 7,3 milions. En tema de col·legi d'advocats, s'ha incrementat en 1 milió i 400.000 euros més en procuradors, permetent així recuperar les fortes retallades que el PP va imposar des de 2012 a aquest grup de professionals. En quant a tema d'inversions, està clar que no n'hi ha un pla com en si fet, en el que és el pressupost, però sí que n'hi ha un pla de reformes en el que abans, jo crec que la consellera ho ha explicitat molt bé, quines han sigut totes les actuacions que s'han anat fent-se a poc a poc. I no sols en millora de lo que són edificis i reformes, sinó també que n'hi ha un compromís en millorar l'eficiència energètica. Per això el projecte Jessica que s'ha implementat i se va dur endavant. També és de veres que igualment una volta resoltes i encaminades algunes de les reformes i millores que calia introduir i que s'han anat fent durant aquesta legislatura, el que és el nou pressupost, el que també incorpora és una nova etapa en la que també se va mirar el tema de fer noves seus judicials. És a dir, que no se van a fer plans per a fer noves seus, però sí que reflexa que n'hi ha interès de dur endavant noves seus judicials que s'han quedat aturades en el temps, en la que ja s'havien cedit molts terrenys per a poder fer aquests nous palaus de justícia, que s'han quedat ahí paralitzats i que no s'han dut endavant i que el que se va fer és recuperar, revisar i mirar quines d'elles paulatinament se poden anar construint. En quant a noves tecnologies, no anem a parlar. Els 3.200 ordenadors s'han ficat en ús, se n'han ficat a 3 anys també en ús i a més monitors. A més, dels 4 milions que se van a pressupostar en noves tecnologies per part de la Direcció General per a millorar el que és la justícia valenciana. I jo, per finalitzar, dir que aquests són els pressupostos de justícia i del govern del Botànic, a part de consolidar una manera de gestionar els recursos públics ben diferenciada a dels governs anteriors, han obert sobretot el camí del diàleg i la concertació social amb el personal de la Generalitat, una cosa que feia molts anys que no passava i que el personal estava desitjant. Han demostrat que es poden recuperar drets, no sols la paga extra, sinó molts més drets que en el pacte concertat social s'ha fet. S'ha millorat la vida de la gent i es garanteix un servei públic de qualitat i una justícia de més proximitat. S'han consolidat llocs de treball i sobretot s'està treballant per eliminar la precarietat laboral. En definitiva, uns comptes que entenem que són realistes,
no venen fum ni creen falses expectatives i que estan adaptats a les necessitats dels professionals i sobretot dels usuaris de la justícia i de la funció pública valenciana. Uns comptes adreçats a tindre i recuperar una funció pública en òptimes condicions, tindre una justícia del segle XXI, que pense que ja toca, mantindre sempre viva la flama dels nostres drets i llibertats, amb nous estudis i propostes que s'han desenvolupat a través de la Direcció General de Reformes Democràtiques, recuperar la memòria històrica democràtica, i dignificar les nostres institucions. Un pressupost del canvi que posa els usuaris i professionals de la justícia i de la funció pública en el centre de les polítiques i les accions del govern. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor García. I per part del grup parlamentari socialista, i per un temps de 10 minuts, té la paraula.